L'Ajuntament de la Pobla ha destinat quasi 14.000 euros a subvencionar el material escolar dels estudiants de 3, 4 i 5 anys que s'escolaricen en el nostre municipi. Es van presentar 242 sol·licituds, de les quals 181 van ser acceptades. 58 van quedar excloses per superar el màxim fixat de rentes familiars o per no proporcionar la informació requerida. Altres 3 sol·licituds tampoc van superar el procés de tramitació en haver-se presentat fora del termini de temps que s'havia establert. Xiquets d'infantil que no entendís el pla de xarxa llibres de la Conselleria d'Educació necessiten les famílies recolzament econòmic per a comprar el material, els llibres que puguen necessitar. Per això traguem aquesta línia de subvenció per a aquest cicle d'infantil, el segon cicle, específicament, que afortunadament ha arribat a 181 famílies que fins a 100 euros van a poder rebre d'ajuda. L'àrea d'educació de l'Ajuntament havia destinat una partida pressupostària de 20.000 euros per a fer front a una part de les despeses derivades de l'adquisició de llibres de text i material. L'objectiu era afavorir que les despeses pogueren ser pal·liades amb una subvenció municipal, fins a un màxim de 100 euros. La fi és apostar per l'educació de la ciutadania, que és la que li donarà una millor eixida laboral i un millor creixement personal a les persones quan ja siguin adultes. Esta és una mesura més per tal d'ajudar a les despeses que comporta l'educació dels menuts per a les economies familiars. Pel que respecta a la compra del material escolar, la subvenció de la qual estem parlant afecta als escolars de 3, 4 i 5 anys i per a l'alumnat d'educació primària i secundària està xarxa llibres.